Literatura de proximitat, amb Raquel Casas i Lídia Gázquez. El primer poema d'amor serà clar i serà sincer com els ulls d'una criatura. El primer poema dirà que cap nit no dormíem, que els trens passaven de llarg i que totes les cançons parlaven de nosaltres. Els versos seran com sospirs, les paraules volaran i algunes lletres se'm tatuaran al braç i deixaran petites erosions. Les altres acabaran enganxades als fils elèctrics com uns ocells qualsevol. Llegir el primer poema serà com mirar dins d'un cos calent, un cos forgat, remenat, esqueixat i triturat pel desig. Llegir-lo com si masteguessis granets de sorra. El primer poema és sempre potent, directe, carnós, amarg, sec, moll, caníbal, desbocat, rabiüt, èpic, profund, com una punyalada. Un animal perfecte. Benvingudes a un nou episodi de Geminades. Avui som a un lloc extraordinari, les Caves Jové i Camps, de Sant Sadurní d'Anoia, per xerrar amb la Lídia Gázquez sobre el seu primer llibre. Aquí el tenim, L'animal perfecte, del qual us he llegit el primer poema. L'animal perfecte ha rebut el Premi de Poesia Bernat Vidal i Tomàs de la Vila de Santanyí d'enguany i l'acaba de publicar Dia Edicions. Enhorabona, Lídia. Gràcies, Raquel. Ara parlarem una miqueta de qui ets tu. Doncs la Lídia és professora de llengua i literatura secundària i també ets periodista. Com a periodista ha treballat a Canal Blau, a la xarxa Tendències, al Què farem de l'Avantguàrdia, a la revista Castells i a Catalunya Ràdio. El 2019 l'Ajuntament de Sitges li va concedir la Ploma d'Or i pel que fa a premis literaris n'ha rebut diversos, els més recents durant aquest 2023. El Premi Elsa Garcia de narrativa curta, el Víctor Alari en relat dedicat a la dona i el Bernat Vidal i Tomàs, que ens ocupa el programa d'avui. Exactament. A més, també enguany ha iniciat un projecte literari i audiovisual anomenat Geminades, amb la poeta Raquel Casas, servidora. El que esteu veient ara mateix. Sí, quin currículum, no, Lídia? Mira, doncs ja tenim una edat i vas acumulant experiència i doncs si mires enrere i veus que has anat fent algunes coses, no? Moltes coses, sí. I llavors jo volia començar per això, per al final. Volia que primer de tot ens expliquessis una miqueta de què va això de Geminades. Què és Geminades? Doncs Geminades és el que esteu veient ara i és un projecte personal i literari teu i meu i de l'Adrián Gázquez, que és el nostre realitzador, que està darrere de les càmeres i bé, tot xerrant un dia de ganes, que teníem ganes de fer coses, teníem ganes de donar una altra visió o traspassar una miqueta el que és el paper de la literatura i portar-ho a un altre nivell, a un nivell més audiovisual, a un nivell més dels nostres temps. Vam decidir, per una banda, fer el podcast i per una altra banda, dins del mateix projecte Geminades, incloure també videopoemes. Tu i jo, que som poetes, això, vam decidir que fora bona idea fer créixer aquests textos i oferir-los d'una altra manera que arribessin més, sobretot també a les noves generacions, perquè nosaltres que també som professores i que veiem que potser de vegades la poesia costa fer-la arribar al jovent, als nostres alumnes, des de la nostra experiència com a professores, donar-li una altra dimensió i traslladar-ho també a les xarxes socials, que és una mica el territori, el terreny on ara el jovent es mou i d'on treu tota la seva influència, i era una bona manera d'obrir-los la porta a la literatura i en concret a la poesia. I a banda d'això, hi ha el podcast, el videopodcast, que havia de ser un podcast primer només, en àudio, i al final l'Adrián va dir, li vam comentar de fer un teaser per poder-ho promocionar a les xarxes, i un dia es presenta allà amb les càmeres, amb multicàmera, a més, 2 càmeres. Diu, no, si anem, anem. I va dir, doncs, fem videopodcast, a més. Llavors, tenim la versió a Spotify, en l'àudio, i la versió en vídeo a YouTube i bé, les nostres xarxes, evidentment. I el que volíem fer també era donar a conèixer escriptors, sobretot de la vegueria del Penedès, perquè creiem que no hi ha prou oferta audiovisual
dedicada a la literatura. Ja a nivell nacional o dels països catalans doncs vam dir comencem pel nostre territori, fem literatura de proximitat, que és el nostre lema, Geminades Literatura de Proximitat, on hi ha videopoesia i on hi ha el videopodcast amb entrevistes a escriptors i escriptores del nostre voltant, que al final ho estem obrint a tots els països catalans perquè realment, no, Raquel, estem trobant molt bona rebuda i no sé si em deixo alguna cosa, però penso que seria això, no? Jo crec que ho has dit tot, per tant, brindem per Geminades. Brindem per Geminades. I per l'animal perfecte. I per l'animal perfecte. Amb aquest cava boníssim, boníssim. He de dir, si em permets, que I tant. tenim el privilegi de ser avui aquí a Jovell Camps, que Jovell Camps és el meu cava preferit, perquè a casa és el que sempre obrim quan hi ha alguna celebració, o sigui que n'obrirem unes quantes després de portar aquest animal perfecte que hem anat a buscar recentment a Mallorca, a Santanyí, i que ha dit a Dia Edicions, i encantats de poder celebrar aquest moment, de fer aquestes geminades amb el meu primer llibre aquí a la finca d'Espiells de Jovell Camps. A més, estrenem aquesta terrassa, l'Helena ens ha acollit molt generosament i amb molt de caliu, i estem estrenant aquesta terrassa meravellosa que s'obrirà al públic d'aquí a no res. Sí, s'obrirà d'aquí a no res amb la nova temporada. Molt bé, doncs una altra pregunta que et volia fer és si ha sigut difícil arribar fins aquí, vull dir, fins a la publicació d'un llibre. Has trobat pedres pel camí? Has trobat hostilitat? Has trobat menyspreu durant els anys que fa que escrius? Perquè tu no ets una nouvinguda. A veure, és una pregunta que és necessària, trobo, però també és difícil de contestar, de respondre. Perquè sí que és cert que costa molt. En el món de l'escriptura hi ha moltíssima gent que escriu, hi ha moltíssima gent que escriu molt bé. Llavors, fer-te un forat és complicat i publicar és complicat perquè es publica molt i aleshores doncs, hi ha un sistema literari, no?, que per obrir-te les portes, normalment el que necessites és guanyar un premi. Per poder, sobretot, i especialment... Per poder començar, vols dir. Exacte. Sobretot poesia, no? En poesia... Per poder, clar, com que la poesia no ven tant com podria ser la novel·la o un altre gènere. Ni es llegeix tant, és minoritari. És un gènere minoritari comparat amb la novel·la, per exemple. Exacte, i a sobre en català, no? Llavors, més complicat. Doncs sí que és veritat que necessites guanyar un premi, i guanyar un premi tampoc és fàcil. Necessites, doncs això, produir l'obra i saber també com moure't dintre del món dels premis. És clar, i en aquest sentit, per exemple, tu em vas ajudar molt perquè jo anava una mica perduda i sí, jo sempre he escrit, jo no hauria deixat d'escriure mai ni deixaré d'escriure mai perquè és una de les meves, o sigui, la meva passió, la meva principal passió és escriure, independentment de si hagués publicat o no. Que ha arribat a la publicació? Festa, cava, Jovell Camps, no? Però, vull dir, ha sigut un regal, no?, doncs que finalment vaig presentar l'Animal Perfecte a diversos premis i doncs, van valorar-ho molt positivament el jurat del Premi Bernat Vidal i Tomàs, un jurat fantàstic, que molt jove, amb moltes idees, molt potent, i estic molt contenta d'haver estat valorada per aquest jurat tan meravellós, a la Glòria Julià, el Pau Cif i el Miquel Besares, que a més també són poetes, i bé, no ha estat fàcil perquè és això, si no coneixes una mica com funciona el sistema que per poder entrar i per poder publicar has de guanyar un premi, doncs de vegades estàs donant toms i no saps focalitzar-te en aquells punts on saps que hauries d'anar. I al final, parlant amb gent que és generosa, com en aquest cas tu, i altres persones que m'han pogut ajudar, que m'han fet de lectors de confiança, que ja saps que això també és important i no tothom s'ofereix. No tothom s'ofereix i no tothom té la paciència de dir va, doncs envia'm el teu poemari que t'ajudo i... O no tothom s'ofereix gratis, a vegades et demanen alguna cosa a canvi. Exacte, et demanen coses a canvi, de vegades no gaire agradables, també m'he trobat en alguna ocasió. Això seria un altre meló. Com a dones, també de vegades el que hem de patir, les dones escriptores,
I bé, doncs a partir d'aquí he tingut sort i el text ha agradat i he sabut com moure'm en aquest últim any, també per tota la gent que m'heu ajudat, però sí que ha costat, sí, és una pregunta difícil de contestar però molt necessària i hi ha un sistema i de vegades també això s'ha de dir, no? Un sistema bastant tancat, costa fer-se un forat. Exacte, és un sistema bastant tancat perquè al final també en els premis doncs, els jurats són els que són i de vegades es repeteixen molt els jurats i si has enviat el text a un premi on saps que hi ha un jurat que té un cert gust o certs amics també, perquè de vegades hi ha jurats que premien els seus amics o les seves amigues. Llavors, és així, no? Llavors és una llàstima. Clar, llavors trobar un premi on el jurat sigui objectiu, exacte, i presentar-te molt, o sigui, la gent que vulgui publicar un llibre ja sap, o sigui, ja ho dic obertament des d'aquí, jo de vegades em quedava esperant, em presentava un premi, em quedava ja esperant, no sé, un any sencer. O més, sí. I no, doncs has de presentar el text i, evidentment, si guanya algun premi, doncs es retira de... No? Bé, són coses que de vegades no sabem o no sabem com moure'ns i no passa absolutament res, vull dir, és com ho fa tothom, no? Exacte. Llavors, per tant, creus que ara, a partir d'ara sí que et diran ja poeta o escriptora, perquè abans no t'ho deien. Ara sí? Creus que ara sí que et diran la poeta, l'escriptora? Ara que tens un llibre físic, fins que no tens un llibre físic no t'ho han dit. Sí, m'he trobat en alguns moments en què... Jo penso... A veure, Raquel, jo penso que si tu escrius, independentment d'allò que escriguis o si has publicat o no, ets escriptor, perquè al final és el teu ofici. Jo, abans de publicar aquest llibre, he estat treballant als mitjans de comunicació, escrivint articles al Que fem de La Vanguardia, a l'Eco de Sitges, col·laboro a Ràdio Maricel, estava escrivint guions de televisió per la xarxa, és a dir, he fet moltíssima feina escrivint, ofici picapadrer d'escriure, perquè vingui algú i em digui que no sóc escriptora. Però t'ha passat. Però sí, m'ha passat. Per tant, creus que ara ja sí, no? Home... Ara et diran ja l'escriptora, Lídia, vinga, brindis, que ara ja ets escriptora. Per fi. Salut. Per fi, no? Sí, era hora. A veure, sempre trobaràs algú que voldrà fer-te la traveta o tal, però o rebaixar-te, però jo sempre em quedo amb la gent bonica que sou vosaltres, que sou els amics, que sou els escriptors, que teniu llarga trajectòria, que acompanyeu, que demostreu generositat, que demostreu sororitat, perquè aquest és un altre tema, o sigui, el tema del feminisme se'n parla molt i obertament es fa molt purple washing, que es diu en anglès, no? Anem a dir ara que totes som, o tots som molt feministes, quan el feminisme, jo penso que, ara estaré fent molts amics, però el feminisme es demostra sent sorora, o sigui, ajudant a les teves companyes, llegint dones, ajudant a dones que escriguin, ajudant a les dones que facin la seva carrera literària o artística o en qualsevol àmbit. Parlo ara en la literatura perquè és del que estem parlant, no? Però, vull dir, com podem ajudar-nos entre nosaltres? Doncs... Aconsellant. Aconsellant, fent de lectores de confiança. Recolzant. Donant, doncs això, mira, doncs presenta't aquí un consell, no? Obrint els ulls sobre tot el terreny que poden explorar perquè puguin fer trajectòria i puguin fer carrera literària, perquè no aconseguim res si ens ho volem quedar tot per nosaltres soles, no? És a dir, nosaltres ara mateix fent aquest podcast estem obrint-nos a que qualsevol dona també pugui venir aquí i explicar-nos la seva carrera i explicar-nos els seus llibres i les seves últimes obres perquè necessitem un altaveu, no? I tu i jo, evidentment, com a dones que som i directores d'aquest projecte, tenim una visió de gènere molt més oberta del que el sistema té. I tant. Per què? Només cal mirar el palmarès de qualsevol premi literari, qui són els guanyadors majoritaris, sempre homes. Per tant, encara queda molta feina en aquest camp. Els periodistes, en els mitjans de comunicació majoritaris, doncs la majoria són homes. Jo vaig estudiar a la Universitat Autònoma de Barcelona i això t'ho pot dir qualsevol, a la Facultat de Ciències de la Comunicació el 70% o més érem dones.
I a l'hora de la veritat, qui condueix, qui dirigeix els mitjans de comunicació, Els qui homes. presenta, qui redacta, en la majoria dels casos, homes. I això és un tema doncs, que encara tenim molta feina per fer. I La tant. crítica literària, el mateix. Necessitem dones crítiques literàries. I tant. Necessitem dones que parlin de llibres, que, o sigui, que entrevistin altres dones, que donin veu. No? Perdó, però és que No, és ho havia de així. dir i Sí. és molt necessari. I les dones ens presentem als premis i sí, I els guanyem. I els guanyem fins i tot de vegades. En guanyem molts. Sí, per això que... Vull dir, penso que hem de ser crítics, però amb totes les realitats sobre la taula, no? O sigui, quin és el panorama, què necessitem, i no només queixar-nos, sinó donar passos endavant per canviar-ho. I tant. Molt bé. Doncs ara ja entrant al llibre, m'agradaria que em comentessis alguna coseta del títol. D'on surt el títol? Sí, L'animal perfecte està extret d'un poemari que es diu L'apoteosi del cercle, de Sebastià Alsamora, que està aquí a l'inici del poemari, si vols el llegeixo. Sí. Diu, vaig començar a menjar, a veure, a entendre la bondat del dolor i de l'excrement, de la temperatura i de l'instint que resideix en l'animal perfecte. Sebastià Alsamora. És el responsable d'aquest títol tan bonic, perquè penso que és bonic i és potent, no? És l'animal perfecte. A Twitter em feien broma, Sí. un tuitaire m'ha fet broma dient que l'animal perfecte, que si era el cinquè element, la pel·lícula Sí. del Jean-Luc Besson, no? Sí, Es diu així, sí. el director, que és la Mila Jovovich, Sí. la protagonista, i sí, perquè es diu que el cinquè element era com l'animal perfecte, i llavors bé, la qüestió és que m'ha anat molt bé per trobar un camí d'expressió, no? Aquest animal perfecte, i parlar de la naturalesa humana, però des d'un punt de vista animal, no? Fent un paral·lelisme entre el que és allò humà i allò animal que té l'humà. Sí, perquè al llibre hi apareixen llops, peixos, cucs, pardals. Creus que som animals, també, nosaltres? Home, absolutament, absolutament. Però com el Marc Vintró ens va dir una vegada, en un Geminades, els animals, o sigui, els humans també som una miqueta animals que ens han domesticat, no? I que hem perdut el nostre contacte amb la natura i amb allò salvatge. I llavors aquest animal perfecte, per molt així, no sé, superb que pugui sonar, no? L'animal perfecte, no? És superb, no? Si un animal és perfecte vol dir que allò salvatge és encara més salvatge, no? Llavors s'exploren temes de la naturalesa humana com l'amor, el desamor, el buit existencial, el vitalisme salvatge també, no? És el concepte amb el qual acaba el llibre, no? El vitalisme salvatge, l'amor per la vida, l'aferrar-nos a la vida, l'aferrar-nos als sentiments, a les passions, a la intuïció, a totes aquestes coses que pertanyien potser més a allò salvatge que hem anat perdent amb aquesta domesticació que hem patit al llarg dels segles, però que penso que en el fons encara és ben viva. I llavors una miqueta planeja sobre tots aquests temes. Sí, jo crec que el tema principal és l'amor en totes les seves formes, i a més tu ho dius, que el primer poema és un poema d'amor, però també trobem altres temes. Ja me n'has dit alguns, però per exemple el dolor també hi és present, que seria com un contrast, amor i dolor. Per què? Per què també el dolor és present en aquest poemari? Bé, sobretot perquè l'amor també comporta dolor, és el peatge que hem de pagar per estimar és patir, no? En el sentit que no ho dic com una cosa, com reconèixer que l'amor per estimar hem de fer mal a algú o hem de permetre que ens facin mal. No ho dic en aquest sentit. Ho dic perquè quan un estima s'exposa a obrir el seu cor i a patir, perquè quan un estima sempre està patint perquè la vida i l'amor han de conviure amb la mort. Llavors, per exemple, com a mares, un exemple és... Patim moltíssim. Pateixes, no? L'amor de mare és tan salvatge que et fa, doncs això, he portat una vida en aquest món, però el mateix que l'he portat
doncs també he de ser conscient que aquesta vida s'acaba, perquè som finits, no? Llavors, té totes aquests, o sigui, explora tots aquests sentiments contradictoris, de vegades perquè l'amor és això, o sigui, és la cosa més preciosa que podem experimentar, però alhora has de pagar un peatge, no?, per això. Després també al llibre utilitzes de vegades la segona persona per a distanciar-te del text i per convidar els lectors a explorar les pròpies pors i passions. Per exemple, quan escrius, és aquest el tipus d'amor que vols inventar? Quines són les teves pors o les teves passions? Surten al llibre, ens pots confessar alguna por i alguna passió? I després, si apareixen al llibre? Home, pors en tinc moltes. Alguna que puguis confessar? I passions, soc tremendament apassionada, qui em coneix ja ho sap. Massa i tot, de vegades m'he de frenar. Doncs brindem per les passions. O sigui, vitalisme salvatge, per sempre. Vols que posi una miqueta més de Jove i Camps, Reserva Família? Sí, mentre ens confesses... Boníssim. Mentre ens confesses passions i pors. Sí, perquè hauré de prendre'm una copeta més per poder-les confessar, perquè ara no sé ben bé què dir. Alguna que puguis dir, que quedi perquè gravada. Això queda... Que no sigui gaire íntima. Que no sigui íntima. Que sigui només personal. Passió ara. Sí, una passió. Una passió, no sé, passió per acumular llibres i no acabar-me de llegir. La compartim. Crec que ens passa a tots perquè, sí. No sé, què més? Passió pel Jove i Camps. Per la nostra terra. Per la nostra terra, perquè sí, és veritat, tenim passió. A més, nosaltres que som del Garraf, és una passió híbrida perquè està entre el mar i la muntanya, no? I bé, avui som aquí a la muntanya i és una de les nostres passions. Sí, la nostra llengua, també la llengua és una passió perquè el fet d'haver escollit el català com a llengua literària denota també tenir molta passió per la nostra llengua, sí. I després, una altra cosa que he vist, que als poemes hi ha un munt d'imatges i de metàfores molt potents. Per exemple, a la meva boca sola, una altra vegada supuren els llops. La metàfora és el teu recurs estilístic preferit o en tens d'altres? Sí, la metàfora com a imatges, com creació d'imatges, no? Com creació de plasticitat dins, jugant amb el llenguatge. Sí, penso que és una de les meves... és un dels meus recursos estilístics més utilitzats, més emprats, perquè és tal com jo escric, em surt bastant natural. Buscar aquesta plasticitat i jugar amb els colors, jugar amb els sentits i després també potser la sinestèsia, en aquest sentit de barrejar els sentits. Sí, que sigui molt sensorial. M'agrada que els poemes siguin molt sensorials. I molt visuals, perquè són unes imatges, jo les veig, molts d'aquests poemes els veus, fins i tot els podries tocar. Llavors això m'agrada que siguin tan tàctils. Després llegiré, si em deixes un poema. Sí, et deixaré. Sí. Llavors també, sobretot escrius poesia, però també pintes, il·lustres, escrius a la premsa i escrius contes que han rebut premis, com ho hem dit al començament. Però què té la poesia que no tinguin altres formes literàries perquè li dediquis més temps i energia? Sí, és una bona pregunta. Sí, perquè a més, penso que ens ha passat a tots que d'adolescents hem començat a escriure poemes, no?, que diuen que és una afició molt adolescent, perquè és una manera de... A l'adolescència, que és un període tan complex, no?, ple de conflictes interiors molt importants, també els primers amors, etc., patiments, no entendre el món, no?, entrar en un món que t'és hostil, no?, deixar la infantesa, etc. Llavors, comences a escriure poesia una mica per tots aquests conflictes interiors que comencen, no?, en aquesta edat. El que passa que hi ha gent que ho abandona i hi ha gent que continuem, no sé si és perquè som una miqueta adolescents encara, que jo sempre els dic als meus alumnes, mig en broma, mig seriosament, els dic, vosaltres per què us penseu que soc professora? Perquè encara soc adolescent, perquè dins d'aquest cos de senyora hi ha un adolescent encara, no? I bé, sí que és veritat que la poesia m'ha ocupat molt més l'atenció escriptora, potser per aquest vincle que tinc encara amb l'adolescència i amb la joventut que no he abandonat, no? I després que és un mitjà d'expressió que et permet una llibertat absoluta i per mi l'art
és llibertat. Per tant, per això pinto, per això quan tinc temps, ara no, però sí que quan practico l'art no m'agrada estar pensant massa en les regles, m'agrada saltar-me-les contínuament, no? I llavors això es veu en els poemes perquè ja ho has vist que és un tipus de vers molt lliure i es veu en la forma en què pinto, no m'agrada estar massa pendent de... Sí que és veritat que ho comentàvem l'altre dia, no? Amb el Jordi Llavina, per exemple, és que s'ha de conèixer la tradició. Això no impedeix que jo no vulgui conèixer la tradició i estic en formació constant i vull dir, i tinc els meus referents clàssics, evidentment, no? Però sí que quan jo m'hi poso, doncs m'agrada saltar-me les normes perquè hi ha tantes normes en el dia a dia, no?, que ens agrada després, quan estem en el nostre element, que és escriure o fent qualsevol tipus d'art, saltar-nos-les. Clar, per això estan les regles, per trencar-les. I jo t'ho preguntava perquè, clar, avui dia potser la poesia és el que com a professores notem, sí que estem envoltades d'adolescents, però potser és el gènere que menys consumeixen i que sempre els fa molt de respecte, apropar-s'hi. Llavors nosaltres tenim aquesta funció de donar-la a conèixer. I sí que és veritat que els adolescents sempre escolten música, escriuen, i el primer que escrius és un poema perquè sempre està relacionada la poesia potser amb els sentiments. I és això, a mesura que creixem i no l'abandonem, això vol dir alguna cosa. No que siguem adolescents, sinó que som tossudes. Això segur, tossudes segur. Tossides fins a morir. Anem a fer un tomb per aquí, per les vinyes, perquè veig que tenen raïm. Sí, anem a veure. Salut. I així aprofitem perquè jo una altra cosa que et volia preguntar és, ja que tu pintes, il·lustres, també escrius narrativa curta, que has rebut uns quants premis, i aquest any concretament, que ho hem comentat abans, per què dediques tot el teu temps i l'energia, sobretot a la poesia? Què et dona la poesia? Doncs mira, tu ho sabràs millor que ningú, perquè també ets poeta, i quan érem adolescents vam començar a escriure poesia, i és un gènere amb el que ens sentim molt còmodes en aquesta edat, i molta gent escriu 4 poemes d'adolescència i ho deixa estar, però nosaltres, com que som tossudes, doncs tornem-hi. I hem seguit escrivint durant tots aquests anys. Com en el teu cas i en el meu, no hem deixat mai d'escriure poesia, perquè és un gènere que penso que ens ajuda molt a expressar moltes coses, sentiments, amb una llibertat brutal, no? Ens permet jugar amb el llenguatge. Al final l'escriptura també per nosaltres és un mitjà d'expressió, un mitjà de connectar amb nosaltres mateixos, amb els altres, no? Però també és un joc de plàstic, és un joc que ens ajuda a buscar i a trobar la bellesa, no? I penso que això no ho hem deixat de buscar mai, i aquest vincle amb l'adolescència, on hi ha aquesta explosió de sentiments, de passions. No hem deixat mai de ser apassionades, trobo. I una mica adolescents. I una mica adolescents. Els poetes som una mica adolescents, juganers i apassionats. Evidentment. I la poesia ho té tot això, no? Per tant, no ho hem d'abandonar mai. Serveix per lligar la poesia, perquè jo crec que quan som adolescents escrivim sobre els sentiments, però també per lligar una mica. Sí, el que passa, no sé si els homes tenien tanta... Però sí que és veritat que, sí, sempre que hem escrit, no? Jo sé que quan ho llegeixen, no? Ho han llegit, de vegades es busquen, no? Les persones es busquen en allò que escrivim els poetes, no? O li dediques, no?, a una persona que t'agrada. Sí. Si ets músic, t'he fet una cançó. Si ets escriptor, t'he escrit un poema. Exacte. Doncs una altra cosa que et volia preguntar és sobre els teus referents, les teves influències. Quins escriptors o escriptores t'han marcat al llarg de la teva vida? Doncs mira, farem una cosa, perquè sempre es parla d'escriptors, ara et donaré noms d'escriptores. Ben fet. Perquè és cert que les dones, llegim moltes dones, i s'ha de dir. Doncs des de clàssics com Mary Shelley, passant per les germanes Bronte, Jane Austen, Virginia Woolf, Emily Dickinson. I en el panorama actual, doncs, per exemple, la nostra adorada Sharon Olds, que a més ha rebut un premi, el Premi Joan Margarit ara fa poc, a Nova York. És una crac. Que és una crac, que me la vas fer descobrir tu, precisament. Potentíssima, que fa pactes amb el diable. De fet, el llibre acaba amb una cita de la Sharon Olds. Exacte. El llibre té l'últim vers és un vers de la Sharon Olds,
que és una imatge potentíssima, per allò de les imatges, no? Que dèiem que doncs, m'agrada jugar amb la plasticitat del llenguatge. Doncs ella, per exemple, és un referent que apareix en el llibre. I bé, del panorama actual de la poesia catalana també puc dir molts noms de dones, no? Per exemple, la Sònia Moll, la Maria Josepa Escrivà, la Laura López Granell, bé, la Raquel Casas. Gràcies. Brindem per ella. Per la Raquel Casas. I bé, em deixaria molts noms, però sí, les dones estan molt presents. De fet, en l'últim poemari hi ha noms de moltes dones que apareixen. La Eva Turantonio, una poeta eivissenca. Tens diferents citacions en alguns dels poemes, algunes d'autors masculins i moltes de dones. Sí, l'Eva Tur també apareix referida en el poemari de l'Animal perfecte. I bé, doncs sí, ens hem de reivindicar també, no? Evidentment. Dir tots els noms de totes les escriptores possibles per elles. Visca les dones poetes catalanes. Visca la poesia catalana feta per dones, sí senyora. Llavors et volia preguntar també què estàs fent ara, perquè l'Animal no és el primer llibre que escrius, és el primer llibre que publiques, però no és la primera cosa que escrius. Per tant, què tens entre mans? Alguna cosa que ens puguis avançar? Clar, fa cosa de dir perquè de vegades ho dius i no ho acabes, no? I com que tenim molta feina nosaltres al nostre dia a dia i l'escriptura és doncs, un camí que fem paral·lelament a la nostra vida com a mares, com a professores, com a, en fi, totes les cares que tenim les dones en concret. La d'escriptura és una més i hem de treure el temps de sota les pedres, ja ho saps, no? Però sí que a l'estiu doncs, aprofito per escriure tot el que puc i produir. Sí que és cert que he estat uns anys una mica parada perquè vaig estar molt malalta i no vaig poder continuar a produir, però l'any passat, que ja vaig començar a sentir-me millor, doncs va néixer l'Animal perfecte, que ha tingut bona acollida. Bé, bona acollida de moment en el concurs. Esperem que el públic ho valori positivament. Tinc aquesta esperança i il·lusió. Però sí que estic escrivint poesia, per descomptat. O sigui, la poesia ja hi ha alguna coseta que no puc dir, però que m'agradaria que també tingués sortida. I hi ha algun projecte de narrativa i jugant amb altres gèneres, però que encara no puc dir perquè és massa d'hora. Sí, però vull dir, estàs fent coses, és el que volies dir. Sí, però no paro d'escriure. Com ha de ser. Sí, perquè és que si no, no. Molt bé, doncs jo per últim m'agradaria que ens llegissis un poema, ja que he llegit el començament i així el públic pot veure com comença, que ens llegis un altre. Molt bé, doncs llegirem el de la pàgina 29, que diu així: Dansa'm els versos que et tremolen a l'esòfag, omple'm els silencis dels angles que em perfilen el cos. Sostenim-nos la nota muda. Parla'm amb les trajectòries que les articulacions dibuixen en l'aire. Respira'm l'infinit dels malucs basculants sinuosos. Dansa'm la negror i l'espurna, els ocells que tinc al pit. Acariciem-nos. Entrellacem les pupil·les. Dansem-nos els versos que la llengua escampa per les entranyes. Hi ha esperit a la carn. Ho diuen la pell, la suor, la nuesa quieta. Doncs moltíssimes gràcies, Lídia, i moltes gràcies també a Jovell Camps per cedir-nos aquest espai meravellós i, com no, a l'Adrián Gázquez, el nostre realitzador. Sense ell no som ningú. No som ningú. Gràcies a tothom que ens escolta i ens mira i fins al proper episodi. Lídia, un últim brindis. Salut. Gràcies, Raquel. Gràcies a tots.